Jo sóc el Joan Antoni Villa, Hostos, visc al carrer Marín, al barri de Berllum, i ara mateix em considero un ciberveí, perquè estic confinat i bé, ajudo en el que puc a distància. La meva vida ha fet un tomb, un canvi brutal, d'acord? I això, clar, et descol·loca en tots els sentits. Casa meva, bueno, és un pis petit, 48 metres quadrats, som 3 persones i jo estic confinat totalment perquè soc una persona de risc. Al principi era que vaig començar a parlar amb una amiga i va sortir la xarxa. Llavors tot ha anat creixent, no sabem com, però ha anat creixent. Som ara 3 coordinadors i el que intentem és fer com de nexe entre les persones que necessiten i les persones que ofereixen aquest suport. Cada vegada la mateixa persona pot necessitar i pot oferir, que és el meu cas. Una de les coses positives de tot això és que estem creant xarxa a nivell de barri, o sigui, moltes persones hem estat desconnectades del barri i desconnectats entre nosaltres. I des de la proximitat, donar-nos un cop de mà i bueno, poder, jo no sé, fer una cosa però una altra sí, no? Jo crec que ens en sortim d'això com a barri. Clar, la gent gran ens costa molt arribar perquè la gent gran no té xarxes. La gent gran no accedeix, la majoria, n'hi ha que sí, però la majoria no té accés a internet i llavors també un impediment a l'accés a les xarxes és els recursos econòmics, no? I jo crec que en aquest sentit, però el boca orella també fa. I jo crec que el perfil, per exemple, la gent gran arribem a través de les farmàcies. Les farmàcies són les que detecten, són claus, són importantíssimes, perquè elles ens diuen, doncs a tal persona, coneixem a tal persona que està sola, la podeu fer una mena de seguiment, que no són professionals, sinó són veïns que estem exercint el veïnatge actiu. I el que fem és trucar a aquesta persona, escolta, estàs bé, et fa alguna cosa, et trobes bé. Sempre ens preocupem pels símptomes, no? Saber si aquesta persona té símptomes o no, i mantenim molt la discreció, això sí. O sigui, procurem evitar la discriminació cap a les persones que puguin ser positives en Covid. Creiem que d'aquí pot néixer o recuperar, no sé si néixer o recuperar una nova societat. Una societat que posi en el centre els valors socials, que posi la dignitat humana al centre. Què tenim de valuós? Quin valor hi ha? Doncs la dignitat. Som persones, tenim molta força, tenim ganes i no ens pot condicionar aquest poder adquisitiu perquè mai el tindrem en aquest barri. Mai serem Pedralbes ni serem Sarrià. Això ho hem de tenir clar. El que ha d'importar és mantenir-nos sencers com a persones i mantenir les nostres famílies, mantenir aquest entorn social. D'acord? La resta serà secundari. Si no se soluciona no serà culpa nostra. Coses positives, jo crec que és això, que és la dignitat, el recuperar la nostra societat, poder-nos mirar. Una cosa que ens costa, però ho estem aconseguint, que és deixar de banda qualsevol intenció de control polític. Vull dir, aquí ja ens passa, no?, de poder que molta gent ens vol cap aquí, cap allà, poder condiciona el que puguem fer. No som una amenaça. Les xarxes som una amenaça. Simplement ens estem recuperant, ens estem mirant i estem posant en comú, som persones que posem en comú els nostres problemes i mirem entre tots quines solucions podem trobar-hi. I bueno, jo crec que això és maco, no? Aquí ja és obvi que hi ha una barreja, o sigui, no hi ha unanimitat, no?, amb aquestes tendències. O sigui, hi ha moltes diferències culturals, socials, polítiques, tot això ens ho estem saltant. Estem fent un pas endavant, jo crec que enorme, com a societat.